Vinga, perfecte. Hem d'aprendre alguna cosa per marxar. Sí. No queda molt bé. Us veiem? A gravar? Segur? Sí. Música parking i carros i baixasots. Macarrima català, Johnny, emergente los socis. Bona nit a tothom, juncosans i juncosanes, paios i paies rurals, gent incorrecta, macarres catalans i moltes coses més que sou, però que no us direm perquè si no això no acabaria mai. Tornem a estar aquí, ruralment incorrectes in action. Us tenim que demanar disculpes perquè al principi vam prometre que sí, que gravaríem totes les setmanes, claro. que tindríem molts invitats, no sé què. I al final no han pogut ser. Què ha passat, Cristian? De fet m'ha sorprès que te'n recordessis de la intro, Sí, no, se li haurà oblidat, estava venint amb el cotxe i estava pensant com era. Bueno, hi ha hagut una successió d'infortunis que, bueno, primer vam intentar gravar, vull dir... Bueno, a tot això, la gent m'ha anat preguntant, escolta, que no traieu més episodis, vull dir vale. que la rebuda bastant bé. Sí, exacte, la rebuda bastant bé, s'ha pogut anar païnt. El que jo els deia, l'hem gravat 4 vegades. O sigui, n'hem gravat 4 i només n'hem pogut penjar un. Sí, no me'n recordava, però sí, van ser unes Abans del primer en vam gravar també, sí. I després, bueno, aquest amb el quart. Si surt bé, el veureu. Si I tant, no, i tant. pues... Bueno, l'últim que vam gravar... Va ser amb un convidat, que ja l'haurem de tornar a gravar perquè se'ns va parar el mòbil, l'àudio no funcionava, vull dir, tot el malament que pot passar amb un podcast, pues ens va passar. Bueno, són problemes tècnics. Sí, som novatos. S'han d'anar superant. Sí, això de passar... Però bueno, ja estem aquí una altra vegada. Estem hasta aquí. Any nou. Vida nova. Tens algun propòsit aquest any? Hòsties. Jo crec que això, els propòsits són coses que no es compleixen i ja està. Vull dir, són els típics, no? Ahorrar, primar-te... Hòstia, estalviar és un bon propòsit, tio. Sí. M'ho he proposat estalviar des de fa un temps. Jo, des de que he començat a tindre una nòmina, m'he proposat i se m'ha fet molt difícil sempre, vull dir. Sí, jo en nòmines no he pogut estalviar mai, però sí, ara últimament que tinc una vida més estable, hòstia, estaria guai estalviar. Sí, no? Sí, també m'he donat compte que m'ha propost 30. És important, no és important, és important. I no pot ser que no pot ser que depengui del dia a dia. No, exacte, del modo supervivència. Però bueno, jo no faig propòsits no, jo sempre tinc la costum últimament del 31. Bueno, jo vaig a sopar amb ma mare el 31, o sigui, fem petit comitè, no ens juntem la família ja. Vale. Però sí que fiquem el foc, o sigui, tenim llar de foc també a terrassa, i faig una carta com d'agraïments de l'any. Això està bé. El bo que ha tingut l'any, no, el bo bé, tot. Tot el que m'ha portat l'any pues, ho escric, així me'n recordo també de tot el que he viscut i ho cremo. Llavors és com, no demano res, però agraeixo tot el que m'ha vingut. Bueno, i tu te n'en recordes molt perquè portes també com un seguit bastant de... Sí, aquest any ha sigut fàcil perquè aquest any he començat a fer una pràctica de cada dia escriure. Sí, m'ho has ensenyat un dia i bueno, te n'has de recordar de tot. Sí, exacte. Això està bé, això de que m'ho vaig pensar un cop, de fet, i els diré la colla, però em diran... Vaya friqui. Aquesta anava anterior. Bueno, jo faig de mi per a mi, Jo és que soc molt poc supersticiós amb aquestes coses. No, jo tampoc, Però amb res, vull dir... No m'agrada ni menjar el raïm ni tot això, vull dir, no. Ah, vale. No tens tradicions d'aquestes? Sí, ho he fet tota la vida, però com més gran me faig, menys supersticions d'aquestes tinc. Vull dir, si tots fan, jo què sé, lo típic de... Aquestes que te ve una gitana amb el romer i et fa no sé què i la gent ho compra. Sí. A mi m'ha perdut, vull dir, no m'enfada poc. A mi me fot mal Fabio la gitana. No, allò no m'enfada poc. La maldició que em foti m'és igual, sí. Pues bueno, esperem que accepteu les disculpes. Sí, bueno, és el que n'hi ha, si no t'accepteu, pues... A mirar l'altre podcast, ja... No, a partir d'ara sí que intentarem tornar a la rutina, perquè també ha sigut un mes que l'Humbert i jo he estat d'exàmens, o està encara d'exàmens. Jo sé que és veritat que entre compromisos familiars... Estava una setmana quasi fora, tu, no? Jo no he estat aquí en Nadal. Per això. Bueno, he anat pujant algun finde... Com no féssim un podcast online, no... Ja te digo. Algun dia vine a Terrassa i fem el podcast. No, ja vine tu. Bueno, això. A partir d'ara intentarem que tingueu un programa cada setmana. Setmanal o cada 2 setmanes, que puguem muntar bé. Sí, és millor no generar massa expectativa. Sí, ja aniran sortint i ja els anireu veient. Aleshores, com ha anat el Nadal? Bé. Què destacaries? Jo no crec que hagi sigut igual que
de tots els estudiants, perquè normalment quan estàs a la universitat Nadal significa tancat a l'habitació a estudiar com si no hi hagués demà, sí, la majoria de gent Sí. A veure, he estudiat, però també vaig sortir tots els dies que he volgut i m'ho he passat molt bé. També he tingut que estar a la Bíblia i tot, però bé, tranquil, vull dir, és com... El poble, no? Sí, el poble. No, sí, bueno, vas anar a esquiar també, no? Sí, ara a finals de Nadal vaig anar a esquiar. Aquest fin de passat. Aquest cap de setmana passat. No em va agradar gens el primer dia, vull dir... On vau anar? A Portainer. Vale. Vam anar 2 dies. Portainer és a... Quina comarca? Al costat de Sort, al poble de costat de Sort. És Pallars, vale. Sí, no? Sí, però no sé com se diu el poble que va després de Sort. No ho sé, tio, no he estat mai. Bueno, hi vam anar i no me'n recordo com se diu. És allà. El primer dia vaig baixar 3 baixades de la dels crios, me vaig treure els esquís, me vaig anar a ficar els descansos i vaig dir no torno a esquiar més a la meva vida. Enviar missatges als meus pares pel grup. Això és una merda, no tornaré mai més, no sé com a la gent li pot agradar això. Clar, jo tinc 21 anys, no podia fer 2 metres seguits sense caure, em veies crios més petits que aquesta taula, Claro. que dius... Però A sobre amb esquís, anaves? Amb esquís. Clar, no he esquiat mai. No m'he esquiat mai. I el segon dia... Una frustració, no? Sí, hi havia molta gent, saps? Vull dir que tot és supernerviós. A sobre era el fin d'abans de que nevés, perquè va nevar el dilluns. Exacte. Però ja, tot allò estava nevat ja de Nadal, sí. el dia de Nadal, no? I tot això. I l'endemà hi havia molt poqueta gent, vaig poder agafar un mestre al moment, vaig estar una horeta amb ell i me va ensenyar el típic, girar, frenar i... Però un monitor que hi havia per allà? No, hi ha monitors, potser hi ha 5 empreses diferents de Sí, però el vas contractar? Vaig pagar jo. Vale. Va costar pasta el que valen totes. Bueno, el vas estar 2 dies, tio, si t'haguessis menjat... No, el primer dia sí. Ja et dic jo que no torno a esquiar mai més. Ja. Ara sí que em va agradar ir a pujar el telecadira i no em feia por. Bueno, no em feia por, depèn de la baixada, sí. Però ja bé, almenys... És que pensa que et tires per una baixada sense saber fer res, vull dir... Molta penya per això. Sí, el primer dia, sí, el segon no hi havia quasi ningú, vam estar superbé. La putada és el que estàs 3 hores quasi de viatge, però bueno. Molt bé. Si vols esquiar és el que toca, vull dir, te'n vas allà i ja està. Bueno, així has descansat, també. Sí, molt. Superbé. Jo igual he descansat, els últims dies sobretot, però bueno, entre compromisos familiars, al principi sobretot, lo típic que intentes descansar els primers dies i clar, hi ha empalmes. Bueno, nosaltres celebrem la Nochebuena a casa meva. Vale, jo abans també ho feia. Vale. Jo és com, per mi és el dia més especial de Nochebuena, perquè és com el que ens juntàvem abans, tota la família, ara ja no ens juntem, però bueno, celebrem el 24, després el 25 també, el 26 també, tot seguit. I clar, no descanses, entre diners sopars, i després vols sortir de festa també amb els col·legues, perquè només te pots veure per la nit. La putada és sortir, no és el sopar. I clar, tornes a casa, de matí ja. Has d'empalmar amb el dinar. Saps què em va passar jo a Nochebuena? Aquí al poble la majoria no ho celebrem, Nochebuena. Clar, és una tradició més espanyola. Sí, no, però jo abans sí que ho feia, ara ja no. I vam anar als vins. I dels vins vam acabar al Manolita. Sí. Què passa? Que aquell dia vam dir, és que portar el cotxe a Lleida és una ratonera, allò, vull dir, te pararan segur. Vam deixar els cotxes al FES i vam pillar taxis. Molt bé. Què passa? Que potser vam sortir a les 6 fins a les... Sí, no t'enganyo, 7 i mitja potser no vam poder pillar un taxi. Potser vam estar una hora i mitja fora allí pelant-nos de fred. Les nenes sí que van poder marxar, però nosaltres ens faltaven 2 taxis més. I era impossible pillar un taxi. Vaig arribar aquí al poble a les 8 i vaig tindre que empalmar a la granja, perquè havia feina. Però vaig arribar, em vaig canviar, vaig agafar la moto i vaig marxar. Que duro, tio. Pues potser vaig estar fins a les 11 i mitja, Hosti, jo queixant-me del meu Nadal, que bàsicament és que no vaig poder dormir. Va ser un dia, i he anat a la granja igual que tot, però... No, aquest dia va ser criminal. Jo per sort he tingut poques vacances. I a la nit és el dia 25, que normalment anem tots aquí al casal. Sí. Que també lo vam allargar fins a una certa hora. Sí, doncs jo aquest any ni cap d'any ni hòsties, no he sortit de casa. Ni un dia de festa. El 24, però jo que soc amb els col·legues a Terrassa, va ser la zona de festa però no vam entrar enlloc, i el 31 tenia 2 plans en l'aire i al final ni un ni l'altre, perquè els dos implicava o abaixar Barna o liar-se encara més, i el dia 3 tenia la xerrada, que després us parlaré de la xerrada que vam fer al Cogul, i ja em vaig començar a sugestionar de que no estava prou preparat, de que no em podia permetre sortir de festa perquè després tindrien el saca de l'hòstia i no arribaria el dia 3. Home! En plan descansat, saps? Sí. Perquè ja perds l'1, en realitat. Quan arribes l'1 tornes l'1 de festa. Si tu descanses el 2 i ja estàs bé. Festa gran, No, bueno. Festa gran, que no... Això no va ser. 27? 27, tio, però ja es nota. Aquest any 7 o aquest any 8?
Bueno, ara estem al 2026, ara faré 8 a l'estiu. Portem 7. No, 11, portem 6. Tu ets del 2000... Ah, vale, sí. 4, eh? Sí, no portem 6. Però bueno, queda igual, tio, queda igual, ja m'estic fent gran. I no vaig sortir, el dia 3, quan vaig entregar... Bueno, quan vaig fer la xerrada, vam venir aquí a dinar al bar. Llavors vam passar per Fulleda de baixada, volíem parar a veure pues, trinxeres i hòsties de la guerra, que hi havia una cosa molt guapa. I allà sí que vam fer el sopar de Nadal amb els col·legues, de Terrassa, vam fotre karaoke, portant el reservat en el restaurant. Nosaltres ho fèiem molt karaoke. I hi havia karaoke, tio. Però vam xapar els micros i jo no... Exacte. No hi ha karaoke. No, total. No, però ens vam regalar. I després sí que vaig sortir de festa, aquí hi havia sí. Ja està bé. Però bueno, que bastant chill, tio. I des de llavors, del dia 3 fins avui, descansant. Molt bé. Sí. El Nadal aquí al poble, jo crec que bé, tranquil. Sí. La gent... Me l'hauries d'explicar tu, perquè no, és connectat. És com un cap de setmana normal, però un dia fan això, un dia fan l'altre. Sí. Va haver primer... Va venir el Pare Noel, primer de tot, no? Primer va haver tornada, no? El dia 20... No, el dia 11-12 hi havia tornada de llumets. I va venir el Grinch, també, que va ser novetat d'aquest any. Va venir el Grinch, que va ser un visto i no visto, vull dir, va ser un moment. Després també el Pare Noel, com sempre. La va liar el Grinch o...? No. Se va portar bé? Se va portar bé. Se va portar bé perquè em penso que venia d'una calçotada i estava cansat. Sí, no? Sí. I després... Venia d'empalmada el Grinch. Venia d'empalmada el Grinch. Una mica sí. Empalmada, no? Però... El teatre què tal? El teatre de... Bé, a la canalla. De la cremallera. A la canalla. Ho van fer bé? Sí. El que es va fer llarg. Sí? No callaven aquells dos, sí. Ho van fer molt bé, però són bons, eh? Sí, fotem molta gràcia aquells dos, aquells dos. M'ha agradat veure-ho, de fet. Després va haver... Pare Noel i per acabar els Reixos. Cap d'any? M'has dit el local? Vosaltres? Sí, nosaltres sí, però la gent... I ja el següent és els Reixos, no? Sí, que aquest any el discurs no es va entendre gaire. No sé, aquest rei... És el que destacaries, dels Reixos? Sí, és que va ser una mica... D'aquest que és així, saps? Que no saps on ficar-te? Bueno, sí, no saps on ficar-te, dius que no estic entenent res. Vull dir, espero que s'acabi aviat perquè és que... No, és que jo no entenia res, està allí que no entenia res. Si no fos perquè sabia més o menys per on anava... Ja. Ara ja ho vam dir que això no era per la canalla. No, ja ho sabem. De fet, jo he fet un silenci perquè estava pensant, dic, no me'n recordo si això se pot dir o no. Sí. Però bueno, tu estaves allà, diguéssim. Sí, jo estava present. Estaves present, acompanyant, clar. I no podies intervindre. No, clar. No és que no pot intervindre ningú, vull dir, què fas? Ja. Sempre he llegit el rei blanc, no pots, si imagina que tens el rus no pots dir no, vaig llegir això no. Però clar, li vau passar un guió previ, no? Jo a la tarda li vaig enviar al rei. Aquesta majestat, clar, s'ha de venir tots els pobles, s'ha d'aprendre el discurs de tots els pobles. Li vaig ensenyar. Sí. I ara... No se va aprendre. No, ara no cal que aprenguis. Sí. El tens a davant, a missa. Ah, sobre? Sí. Tens la partitura ja. Sí. Claro. Clar, no te l'has d'aprendre de memòria. El problema és que no... Li faltaven les ulleres. No, sí, les ulleres li queia tot el rato, se li bafaven les ulleres, la mare li marxava, bueno, un desastre. És un desastre. Hòstia, m'han dit que se va comentar que fem molts pregons a l'Ajuntament. Sí, se va comentar que el Cristian no se l'entén, que són molt pesats, que no paren de fer bandos i de tot, però... Això és veritat. Si molta gent ho demana el podem enviar, o penjar-lo en algun lloc, però millor que no. Pues tio, m'hagués agradat estar pels Reixos, És una... O sigui, jo a Terrassa no vaig a cavalcar, i aquí sí que m'hagués agradat veure-la. Clar, tio. I almenys, pues, jo què sé, estar un dia aquí i tal, com dic, prengues una mica de l'ambient així, més festiu, però bueno, l'any que ve. L'any que ve, si tot va bé, seguirem aquí. I comentant els Reixos de l'any que ve. Vale, tema actualitat, ja està? Sí. D'aquí de Juncosa. Abans d'entrar en properes dates, així marcades en el calendari, ja sabeu que no hi ha res a la pantalla, bueno, hi ha el programa, però no hi ha cap xuleta. Abans d'entrar en properes dates que tenim el calendari marcades d'activitat que s'hi farà, com està el món, tio? Últimament. Està calentet, Sí, està calent. Hòstia puta, tio. Això t'ho deixo més per tu, que ets més... No, si és que a mi també m'agradaria entendre-ho. Jo primer pensava que era broma. Sí. Perquè estem... Era el 28, no? No, és quan vam esquiar. Ja, és broma, el 28 són innocents. Baixàvem de les pistes
i el Joan va dir, mira, el Trump ha sequestrat el Maduro. Del Che. I pensava, Del Che. per què diu aquest ara? Però no li vaig fer cas, vull dir, jo què sé, qualsevol meme ruc que et surt per allà i dius, com m'ha de sequestrar el Maduro? I sí, estava mirant l'Instagram, el TikTok i tota la tarda i vaig veure que sí, em vaig quedar flipant, dic, què collons passa? No està al màxim l'altaveu. Recordeu-vos que els pròxims podem ser nosaltres, Vull dir, ja podem portar-nos bé aquest 2026 perquè el Trump ens està vigilant. Jo també, tio, em vaig quedar flipant. Estava al bar dinant, després de... Aquí? Sí, al casal, després de la xerrada. Jo que estava superestimulat perquè t'acabes de treure un pes de sobre i veig les notícies i dic, tio, no pot ser. No, és que no t'ho crec. Perquè és el típic que estan fent la conya tot el dia. Sí. Tant un com l'altre, perquè són molt de... Són com molt populars. Són xistosos. Sí, exacte. Però al final ho comences a pair i dius, hòsties. A més, és molt bèstia, És que el següent... És com jugar al GTA, això, Sí. És que en Trump s'ha pres la vida com el GTA, vull dir. Com si fossin cromos, tio. Com si fos ell el rei del món. Sí. El següent serà Groenlàndia, el següent serà Colòmbia. Vull dir, qualsevol que li porti la contrària se'l treu del mig. Sí. Ja no entro en afinitats polítiques perquè no cal, cadascú tindrà la seva opinió. Però, hòstia, està el tema caldejat, Ens estan deixant un món que si l'hem d'arreglar tu i jo... No, que sí, l'acabem de destrossar i... Jo crec que havia pitjor. Que se'l mengin uns altres. Bueno, esports? Bueno, no vols explicar allò que vas fer o ho fem després? No, després. Vale, els esports. Les nenes intentarem que això surti avui, divendres 9 de gener, intentarem, avui a la tarda, ja intentarem maquinar tot perquè pugui sortir. Juguen a les 9:30 a Palau d'Anglesola, que venen de perdre la Copa, si no m'equivoco, que m'ho han dit abans, m'ho han xivat. I bueno, doncs molta sort. Les de Palau me penso que tenien bon equipet, normalment, així que engananes, a tope. I tema ja més mundial, s'està jugant a Aràbia Saudita, no sé si us sabeu això, No. la Supercopa. Vale. La Supercopa és una competició espanyola. Sí, sé què és. Que juguen el Barça, el Madrid, l'Atlètic de Madrid i l'Atlètic de Bilbao. Però abans, la Supercopa, la meva època... Sí? No, quan jo la seguia, era només un partit. Era el que guanyava la Copa, més que guanyava la Lliga. Sí, exacte. Pues ara quan... Ho han fet més competitiu. Sí, ara no sé si juga el tercer i el quart o el que va guanyar la Copa... Bueno, és igual. Vale. Un merder. Perquè ahir van jugar Atlètic contra Madrid, sí, no? una merda de partit, però impressionant. Vull dir que veure qualsevol partit és més interessant que allò. I el dia abans, o sigui, passat ahir, va jugar el Barça contra l'Atlètic de Bilbao, que se va fotre un bany històric. Qui aquí? El Barça li va fotre 5-0. Ostres. Al minut 30 eren 3-0 guanyant, vull dir... Perquè l'Atlètic de Bilbao havia guanyat la Copa l'any passat. No, fa dos d'això. Fa dos, me penso. Vale. El Barça porta 2 anys, crec, guanyant-la o un. Vale. Però és igual, s'han fotut amb un merder i que es juga a l'Aràbia Saudita. Això des de que el Piqué se va fotre ahir. Podria ser, no me'n recordo. Amb el Rubiales, pot no? ser. Me sembla que tots s'han portat en comissió allà. Sí, però a veure, a mi no m'agrada això tampoc, vull dir, al final, si una competició espanyola s'ha de jugar... El capital és el que manda. Sí, però... No la capital, és com jugar un partit de la Premier League, que és la Lliga d'Anglaterra, per als que no sapigueu, a Getafe. Saps? Que no... Tindria més sentit, que jugar a l'Aràbia Saudita. Sí, però dius, és un partit de la Lliga Anglesa perquè jugues a Espanya. Pues com diria el Rodrigo Rato, que no sé si saps qui és, no. És el mercado, amigo. Sí, no. El mercado manda. I tant. El Rodrigo Rato era el de Bankia, el del banc, vale. que havia sigut vicepresident està clar. d'Espanya. Por la plata baila el mono, però... No ho sé. Estem tirant enrere en això, sí. Però bueno. Sí, bueno, s'està perdent... Sí, la màgia, l'essència, perquè vinguin 4 àrabs vestits tots de blanc, que són tots del Madrid. Són tots del Madrid. A sobre. Què? A veure, és que a mi no em transmetís res d'això. Clar, això com a jugador... Això és un dels motius pels quals jo vaig deixar de mirar el futbol. Com a jugador no t'ha de transmetre res, anar a jugar allí. Ja. No ho sé, no entenc. No té la mateixa emoció guanyar-la a casa teva que allà. Que pot vindre tota la teva afició, pot vindre... Sí, total. Allí què? Pues si t'hi pele, que guanyes o perdis, vull dir que... Potser no entren ni les dones al camp. No sé si ja ho han permès, pues ho han permès del Mundial, però... Sí, podria ser que no. Bueno, total. I després també Lleida va guanyar al Camp d'Esports, crec que és la segona victòria que porten al Camp d'Esports, així que molt bé. Dale. A poc a poc ho aixecarem. Molt bé. Me n'alegro per ells. No, sí, molt important. Vale. Molt bé. No hem dit que va nevar, tio. Vale. Aquest Nadal. Feia anys que no nevava, penso. Una de les coses a destacar, no? No pot fer d'aquest 4 anys, pot ser que no nevava, Jo crec que sí. A Juncosa no ho sé, però...
És veritat que a Terrassa va nevar fa 3. Calla, més de 4. A Terrassa va nevar el 2023, a febrer, que me'n recorda. Però una cosa és nevar, com va fer el dia de Nadal aquí, sí. Que va nevar mentre jo dormia de 11:30 a 12:30. I no te vas enterar. Que va, que quan vaig sortir havia plogut una mica i no hi era. Claro. O l'altre dia que vaig sortir que hi havia una ventada que... Ben xulo, no? És que, bé, sí, està guai la neu, però la putada és pels pagesos. Ja, no pots no collir... No va fer gaire mal, no tampoc. És que nosaltres ja havíem acabat de collir, vale. Llavors no ho sé. Vale. Hi ha gent que encara no ha acabat de collir, sí, per tant li va endarrerir. Bueno, ja perds que 2 o 3 dies, sí. Els arbres estan mullats i tot, i no sé fins en quin punt fa malbé l'arbre, això també. Claro. No ho sé. Jo crec, no sé si ha arribat a gelar... Clar que sí que és gelat. Clar que és gelat, s'ha fet menys 4 graus. Sí, a la granja l'aigua és gelada. Però bueno, els arbres també necessiten, no? Que... Sí, molt poc, suposo que... Necessiten també descansar, vull dir que geli ha de ser bo, sí, fins a cert punt. Suposo, no sé, no... Bueno, no jo que persona per desgràcia no me dedico ja al camp, pues clar, jo ho he vist des de fora. Clar, ho és bonic. I, tio, fa il·lusió. Mira que no hi era aquí, tio, estava a la verda, justament. No, i quan hi ha la canalla, pues també els agrada i fer un ninot de neu, fer guerra de goles de neu. No, està guai. I la neu senta bé, tio, també. A veure, a mi també em fa gràcia que tant en quant nevi, perquè, pues, bueno, fa gràcia. A més ha sigut molt màgic aquest any perquè va nevar el 25, que no va quallar, però bueno, el dia de Nadal i el dia de Reis. Sí, doncs és com la coincidència perfecta. Sí. Bueno, molt bé. Efemèrides històriques, en aquesta secció que torno a portar avui, us volia parlar també, perquè no vaig fer promoció d'això, perquè és que també és una cosa que com me fa vergonya, doncs tampoc faig promoció. Però aprofitant també que és una secció on portem sobretot pues, els aniversaris o commemoracions, no, d'aquí de Juncosa i del món també de dates històriques, no? Pues ara aquest Nadal també coincidia amb els 87 anys de l'ocupació de Catalunya pels franquistes i de la fi de la Guerra Civil. I coincidint amb aquestes dates, pues, se va fer el Cogul aquests passats 2 caps de setmana, bueno, va ser cap de setmana passat i l'anterior, jo penso que era el 28 i el dia 3 i se van fer les segones jornades de memòria històrica al Cogul, perquè l'any passat ja se n'havia fet una altra. Es veu que el Cogul, encara que estigui allà al mig del no-res, sí. Pues... Ara en Jesús no es li va deixar ni la xancla. Clar, doncs per allà passa la vall, bueno, passa el set, no? Bueno, i el Cogul, sembla que també tenen les pintures rupestres, que suposo que deu ser la màxima de font d'atracció turística. Exacte. No, Déu-n'hi-do el Cogul. Avui en dia s'ha quedat com un poble molt xicotiu, sí. No hi ha ambientillo, no hi ha ambientillo. Hi ha poc jovent, perquè... Algun n'he vist, però no... No és com... els estius i així sí que deu remuntar, però si no... Bueno, jo havia estat una nit només al Cogul, no havia passat més. Bueno, vaig anar allà i això, em van convidar a la segona jornada, que la feien aquest dia 3, i bueno, com que me van dir que podia parlar de que em donés la gana, doncs vaig aprofitar que era l'aniversari de l'ocupació de Juncosa, que va ser el dia 2 de gener de l'any 39, o sigui, feia 87 anys, justament el mateix dia, bueno, un dia després del dia que vaig fer la xerrada. I vaig dir, tio, doncs els porto una presentació sobre la Guerra Civil al seu pas per la Serra de la Llena. Vale. I així també pues, explico el cas de Juncosa dintre la Serra de la Llena, que per proximitat pues, pues ja està, la colo, saps? I la vaig colar d'aquesta manera i al final va ser com, pues, bueno... És Garrigues igualment, i està prou. Exacte, clar, i s'explica la part de la Vall del Set, que va ser una zona que van ocupar en plan Aspa, Cogul, perquè l'objectiu era arribar a Borges, pues, per la zona d'Aspa, Cogul, Castelldans, però clar, per aquí també van seguir, perquè aquí l'objectiu era arribar a Reus, però anaven, com el Montsant era una barrera, pues, havien d'anar per la Serra de la Llena, i van passar de Serós, van creuar el riu, van fer la Granadella, Bellaguarda, que llavors es deia la Pobla de Bellaguarda, la Pobla de Granadella. No, saps que els molesta molt que ens diguin això. Ah, sí? Els de Bellaguarda, Clar, perquè llavors és com que perden la identitat, no? Sí, o sigui, quan... Sempre... Han van los de la Pobleta, saps? Ui, s'emprenyen un munt. Ells que són bastant seus de Bellaguarda, o sigui... Sí, tenen patriotisme, Bellaguarda, també. Sí. Pues, hòstia, els sento com una puntada del cul que els diguin això, vull dir, quan els veus, em venen los de la Pobleta, pues... Bueno, pues per això van avançar per la Serra de la Llena i clar, pues, Juncosa va ser ocupada el dia 2. I, bueno, va estar guai la xerrada perquè era la primera vegada que feia una conferència
i al final vaig poder presentar tot el que m'ha negat aquest any en tema de memòria històrica d'aquí de Juncosa. Els vaig parlar de les trinxeres, els vaig parlar de com va ser la guerra aquí a Juncosa, els vaig parlar d'algunes personalitats també que van participar en la guerra d'aquí del poble. Vaig presentar tres persones. Un és el padre de la Sara, l'Isidre Gomis, que també va lluitar, la lleva Vivero, i va estar a Aspa lluitant. Va estar a l'Ebre i després va estar a Aspa. Vaig presentar el cas del Benet Triquell, que va ser el que li vam fer l'entrevista, que sortirà ara per la revista. Exacte. I vaig parlar també de l'Evarist Masip, que era de Molins, però estava casat amb una dona d'aquí de Juncosa, i era el secretari de l'Ajuntament durant la guerra, i també estava molt polititzat. I, bueno, els vaig fer una mica d'homenatge a les persones del poble que van viure, van patir la guerra, i bueno, en aquest sentit no vale la pena. I bueno, en aquesta ocasió us porto dintre la secció d'efemèrides aquest cas, perquè, hòsties, Déu-n'hi de Juncosa, l'important que era en aquell moment també la guerra, vull dir, n'hi havia gent molt polititzada, i abans de la guerra també, i aquí van passar moltes coses, i de fet molta gent després de la guerra va ser expedientada per tribunals. O sigui, aquí a Juncosa tenim un munt de gent expedientada, o sigui, en presons o afusellats. Perquè eren del bando contrari? Primer d'un bàndol i després de l'altre. Vull dir, va haver repressió per tots. Van rebre tots? Sí, però una bestiesa, una bestiesa. No es van matar aquí, es van matar a Lleida. Tant en un bàndol com en l'altre es van matar a Lleida, al castell de Lleida. No n'hi havia un que es va escapar? Sí, però després va morir igual. Qui era aquest? No sé si es pot dir això. Sí, clar, el Camil Martí. Camil Martí. Sí. Em sonava la història aquesta que l'havien d'afusellar i es va escapar. També vaig parlar d'ell, sí. Anava a dir, potser no es pot... No, sí, clar, és públic, és una informació que... Bueno, és família del Xavi. Del Magerdó, de la Mari Carme, que també... Bueno, ho va parlar ell, m'ho va dir ella quan vaig arribar aquí al poble, i després vaig començar a buscar informació, vaig veure que estava publicat en el llibre de la Guerra Civil de les Garrigues, i és curiosa la història de Camil Martí perquè se va poder escapar, va ser l'únic que se va escapar dels 10 que van afusellar en un principi de la guerra, i després de tota la guerra amagat en una cova que la dona li portava a menjar i tot. Sí, em sona aquesta història. Després d'acabar la guerra, un dia van anar a buscar ferralla, aprofitaven la metalla que hi havia, les bombes, projectils, els obusos, li va petar una i... Hòstia, sí. Al final de la guerra, justament. Però bueno... Mala sort, això, Sí. I clar, Juncosa, com havia tingut també tanta importància política, va ser de les poblacions de les Garrigues més castigada. Justament després del Vilosell, és el segon poble amb un 6% de la població, o sigui... Que els van emportar per afusellar. No només afusellats, expedientats vol dir que va haver una causa general i a 67 juncosans els van fer... Bueno, els van jutjar per tribunal i els van expedientar amb algun tipus de sanció, ja sigui presó. Només homes? I dones també. Dones també? També, bueno, ja ho saps. No, sí. Que ens va passar el document el Preixens, el Josep, i... Aquí al poble, la Carme... Sí. Martí, no. És que la Carme era la dona d'aquest Camil Martí. Vale. I també va ser una dona com... És la padrina de la Mari Carme, la botiga nova. Sí, exacte. Pues era la dona d'aquest Camil Martí, que va ser una dona també que va patir molt, perquè clar, va perdre l'home, era com molt empoderada per l'època també. No has llegit mai la seva història? Que es vestia d'home per anar al jornal i tot. Sí. Clar, va haver de prendre ella les rendes de... Sí, molt bé. Pues eso, que Déu-n'hi-do. I bueno, pues fins aquí la secció d'efemèrides. Sí, ens han deixat una cosa d'actualitat, que tu suposo que tu no ho saps, que plegue la Maite, la botiga de la Maite plegue. Ha plegat ja. Sí, ara l'agafarà... Bueno, no ho diré perquè no sé si es pot dir encara. Bueno, ho sap tothom ja, no? Sí? Jo crec que sap tothom, no? Bueno, l'agafarà l'Ester, la dona del Robert, del Borrufet, i bueno, pues esperem que li vagi molt bé. Sap greu aquestes coses perquè al final veus... O sigui, no sap greu que al final ha pogut continuar la botiga. Sí, és important que tingui continuïtat, sí. Exacte, sort que ha tingut una continuïtat. Però lo comú és... Sí, que vagin tancant aquestes coses i que no li donem prou d'importància quan les tenim, perquè em dius, mira, me'n vaig a dir que potser és una mica més barat. Ja. Sí, ja, però el dia que et falta això, el dia que et falta allò, el dia que estàs malalt
i no pot vindre ningú a portar res a casa. O gent gran, que homes i dones que són viudos i no tenen carnet o no poden anar allà, no tenen cotxe. Sí, que a més tenen el seu hàbit de sortir cada dia i fer la compra. O si no, moltes vegades truquen a Marisol o a qui sigui i els hi porten a casa. Vull dir, porten, jo què sé, arròs, tomata i ous. Sí, que és un servei al poble de l'hòstia. Sí. Que ho hem d'agrair, aquestes coses, que hi hagi aquestes botigues, totes les que hi ha, i els bars, i que hi hagi metge, que hi hagi farmàcia, que hi hagi mecànics. Vull dir, hòstia, que Juncosa és un poc... Pues que per lo petit que és, per la gent que som... Té molt servei, sí. Hi ha un document, que algun dia el podríem passar amb alguna revista o així, però que és molt llarg, molt extens, de tota la gent, bueno, no empreses, sinó de lo que treballava la gent abans, i et faries creus de tot el que havia, o sigui, hi havia però el triple de coses que hi ha ara. Ja ho sé. És que no et calia sortir del poble ni per a res. Ja. Vull dir, és que... Clar, però és que abans la població que potser era el triple de la població que hi ha ara. I més, potser. De fet, en el cens del 36, que també vaig mirar per contextualització de la guerra i tal, en el cens del 36 eren 1.131 habitants, 1.131. Bèstia. Sí, que no sé si va ser el màxim que van arribar, però clar, tu veus un nucli urbà que és més gran de la població que hi ha, tot i que abans les famílies vivien juntes. Sí, menys cases. En la mateixa casa. Vivien menys cases. Bueno, i avui encara també, algunes famílies, però que ja no es porta tant, ara es porta més el defecte de la teva casa quan t'independitzes, no? Però segurament hi havia el triple de gent i la meitat del poble que hi ha ara. Sí. Vull dir, una passada. No, i a dia d'avui tu veus els pobles del voltant, els serveis que tenen, i que no tenen continuïtat quan tanca un comerç. Però que no s'apropen gens als d'aquí, I aquí se conserva més. Sí. També perquè hi ha més gent vivint aquí al poble, se fa més vida aquí. Potser sí, però no ho sé, tots anem a Lleida a comprar, vull dir... Sí, però a Lleida no vas cada dia. Jo estudio a Lleida, hi ha molta gent que treballa a Lleida. Sí, treballes a Lleida, clar. Clar, hi ha gent que no. Jo vaig un cop a la setmana a Lleida. Però perquè vas a comprar o però tu no et caldria. Sí. Vull dir... Però tu treballes aquí al poble i vius aquí al poble, vull dir... No em caldria, bueno, però la meva butxaca sí. Vale, sí, no, sí, això sí, però sí. Jo m'entens, vull dir... Si no poguessis perquè no tinguessis cotxe, tampoc hi hauria problema. No, clar, exacte. Vull dir, així està molt bé. Sí, no depens tant, Claro. Sí. En canvi, jo què sé, els Soleràs van tancar la botiga al Papi i la Marisol i després, bueno, tot corre, a veure si podien trobar amb algú. I els dels Torns... Han obert una botiga. Sí, la botiga que van obrir a l'escola. No en tinc ni idea de com va allò. Me penso que estan fent números i no se surt a compte, Sí? Me penso que per lo que he sentit... Clar, no tenen... Els Torns també t'ho dic, Clar, no n'hi ha prou gent. És que és complicat. És el que et dic, la gent va a Lleida a comprar també. Sí que et vindran a comprar perquè, bueno, per lo que tinc entès, aquí al poble funcionen bastant les botigues. Però clar, és això. Bueno. Per fer la compra setmanal... El que se troba a faltar és més bars, potser? Sí, bueno, quan hi havia els ralets també estava bé. Sí. A l'estiu el xiringuito ja no on triar, però bé. Sí. No només per poder triar, que sí que també és com pues, que hi hagi competència i tal, però que el casal està molt bé i se menja superbé i tal, però no sé, tio, trobo que dona més ambient. Sí, que hi hagi més bars. Pots triar. Sí. Vale, i ara passem a la secció del català ja, no? Vinga. Sí, jo no m'he deixat res. No ens has portat res més avui? Normalment ens portes 4 seccions. Sí, avui no. Estic d'exàmens i porto, vosaltres ho veureu a la pantalla, és com un trend que s'ha fet bastant famós ara, Jonathan, tio. Que és... Que bo. Sí, bueno, això com veureu són tot catalans, i és, si tu haguessis d'estar un vol, el típic de 10-12 hores, saps aquests vols llargs? Sí, te'n vas a quin lloc, te vas a Colòmbia. Per exemple, tu a quin lloc t'assentaries? Vale, només n'hi ha un que no conega. Quin? Bueno, l'Aitana no sabia ni que era catalana, Sí. perquè no he sentit parlar català mai. No, n'hi ha molts d'aquí que no sentiràs parlar català. És nascuda, vale. Sí, aquest d'aquí no sé qui és. El Gutjan. És el Gutjan? Sí. De la Pamela? Sí, el Gutjan. Però sempre ha sigut calvo? Sí, tota la vida. Bueno, a vegades portàvem molt curtet, però... Vale. Molts calvos. Que bo, tio. Qui no coneixes més? Ja està. Tots, no? Sí. A la Porta el coneixes. L'Oriols, tio, que bo. Silvio Oriols. La seva cara. Lilla, Piqué, aquest és Jordi Sánchez. Sí, clar. Vale. I l'Albert Pla. És que l'Albert Pla no el volia ficar al cos de la dona, però és que només me queda el cos d'una dona. Crec que estaria d'acord ell. És que vaig dir, abans de ficar amb un altre fico l'Albert Pla, que és així, a la Resistència va sortir amb un vestit de dona. Sí.
És ambigu. Sí, vale. On te sentes? Que puc escollir. Has d'escollir. He d'escollir? Tu has d'escollir un número d'aquestos, de l'1 al 10, en aquest vol de 10-12 hores, en quin seient seuries? El que més em riuria seria... Aquí seria boníssim. El número 5, jo crec que... però 12 hores boig. Amb la Rosalia mai. No, és el que t'anava a dir. L'únic que sé és on no me sentaria. Exacte. És que em cau fatal aquesta tia a mi. Sí, a mi també. No, fatal no. No m'ha fet res, però... A mi no m'ha fet mai res, però no m'agrada els aires que porta. No, tampoc. Ojo el 9, El 9 seria duríssim també, 12 hores amb aquesta penya. Home, tu que t'agrada la política, el 9 pot ser... No, tio, però no. Una cosa és que t'agradi la política i l'altra cosa és que aguanta. Al final te faria pena i tot el dia aquesta Sílvia Oriols te li torna fotent-li canya. Ja. O no? O sigui, m'agradaria molt debatre amb ells, però 12 hores no, tio, acabaria amb el cap tarat. Jo crec que el seu, o sigui, si no vols que et molesti ningú, és el 3. No. Finestra, el Jordi Sánchez, jo no crec que et digués res. No té pinta. És un paio que... Molt tranquil, té pinta. És un paio que fot uns papers super de racista, super de homòfobo, super de boig, i crec que és tot el contrari. Crec que és gay. No ho sé. No ho sé, però em penso que... És el típic, no? Quan algú fa un paper com molt contrari, sí. molt radical, acostuma a ser tot el contrari, no? Sí. Però, no sé, jo crec que m'assentaria... El número 5... Jo crec que m'assentaria el número 5, Perquè el Jonathan tampoc crec que estigui tota l'estona donant pel cul. Jo el veig bastant de saber estar també. Sí. I jo sí que soc molt de donar pel cul també, però em riuríem molt al principi. Amb aquests dos te riuries... El Gunjan no ho sé. El Gunjan sí que... Ha de ser un paio collonut. M'entraria una mica el fanatisme adolescent. No, clar, bueno, és que aquí hi ha molt fanatisme. Lamin Yamal... Lamin me la pela, tio. Però no crec que sigui molt fàcil. No sé si he pogut dir. Tranquil que no ho veuràs, Lamin Yamal. No deia per Lamin Yamal, ho dic per les expressions que utilitzo. El Piqué ni et miraria la cara. Si te sentes al 6 o al 7, el Piqué ni et mira la cara. Bueno, jo crec que faria la típica de... saps? No, la lectura, saps? Me miraria dalt a baix i diria, mira aquest hippie, saps? Aquest pobre. Total. El veia avall i és que ficat aquí, igual te diria, marxa que et molestes. Perquè tal com és ell, és capaç de dir-te... El veia avall i se pegaria amb la Rosalia. Sí, diria, parla català. Sí. Aquí entraries en una discussió. Amb la porta no. Amb la porta no et cau bé, la porta? No. Hòstia, és la porta. Ja, el pla tampoc, tio, no, és que em fica nerviós. És que aquí sí, jo crec que se fa molt el paper també de... L'Albert Pla? Sí, jo crec que se fa el paper de filòsof, de... De boig. De loco, sí. Aquell dia que m'anava a residència em vaig quedar flipant. No està tan loco, És un paper tota l'estona. És que si estàs tan boig no et pots fer famós, ni pots ser... Està figurant tota l'estona. Per això que no. Ni pots aprendre un paper... No crec que no fes tanta gràcia. Jo... Si... Definitivament, aquí el 5 o el 3 jo crec que m'agradaria. Aquí no soportaria seria l'Aitana i la Rosalia té pinta. L'Aitana també té pinta fastigoseta, sí. Que no casarien amb mi gens, perquè aquestes que són superpijas les dos. Sí, que te sentaries al seu costat i li faries nosa. La mina deixa bon paio, perquè ara s'ha fet youtuber i fot uns vídeos i fot uns fos de riure. Ja. Bueno, no sé, te trauria un parxís, una cosa així. Me quedo amb el 5 o amb el 3, tio. Però al 5 vas al mig, vas apretat, també. Ja, però és per la companyia. Si no, pues el 3, perfil bajo i finestra, claro. Sí. Jo pues aquí pensem igual. Ah, sí? Sí, home, el Jonathan... Estem d'acord, el coneix també. Bueno, i segurament estaríem tot el rato menjant i fent vídeos, menjant o... Entraria gana amb el Jonathan, tio, no podria. Hi ha un Jan que parla que no l'entens mai, que sempre vagi... És que no l'he vist parlar. No has vist mai parlar algun Jan? Cantar i tampoc és que se li doni massa bé. Té un podcast. Ja, però tu estàs més ficat que jo. No, fot molta gràcia el Jan al seu podcast. Això és el típic que ara portem una estona gravant i ens entra com la paranoia de... s'estarà gravant? Sí, no, ho he pensat abans, Sí, també. Sí. Vols que comprovem? No, perquè ara per lo que quede... Vale, també veritat. Bàsicament, despedir-nos. Sí, avui no hem vingut amb guió perquè hi ha tantes coses que parlar que no calia. Sí. Però ja estem arribant al final, no? Sí, s'acaba per aquesta setmana. Bueno, no s'ha acabat encara. Hem de parlar de propers esdeveniments. També... Ho haguessis dit, pensava que fèiem el català l'últim. No, ara això és el proper, ho fem per acabar. Vale. Important, pels que ens escoltin també, com a plataforma de divulgació de coses de l'Ajuntament, pues, ara, setmana que ve,
Bueno, setmana que ve no, perquè és dia 12. Setmana del 19 comencen els cursos de català per adults. Vale? Ja tenim 11 inscrits de moment. Eren mínim 7, vull dir que mentre arribem al mínim se poden fer. Ens van donar una subvenció, que la vaig demanar... Molt bé, no? Ens la van donar superràpid, pim-pam, com diria el David. La 6, perdó. I això, tenim 11 inscrits, però encara se pot seguir inscrivint gent, perquè és un curs que comença el dia 20, els dimarts i els dijous. En quina hora? De 6 a 7 i mitja. De la tarda. A la biblioteca, vale? A l'aula de la biblioteca. Pujarem el projector i la pantalla que teníem a baix, el vell, pujarem a dalt. I així se pot fer bé, amb taules, cadires, material. Però tu de fora fer-ho, no? Sí, ve una profe que ens han portat d'una acadèmia amb la que vam signar el contracte, l'Acadèmia Fabra, Fabra Formació de Lleida. I bé, són cursos d'A1 i A2, per adults, tant no vinguts com gent gran que no ha pogut estudiar en català. I bueno, doncs mira, un curset més. Dura tot el curs, a més, és fins al juny. Fins al juny. Bueno, finals de maig. 2 cops a la setmana fins al juny. L'última de maig o primera de juny acabarà. Quants que aguantarà tant temps això? Bueno, ja està previst un seguiment, un protocol de seguiment, d'assistència i demés per a que la gent vagi, perquè si no, no té sentit, evidentment. Però el seu és que sí, perquè jo he fet un grup de WhatsApp previ, he anat comunicant en plan com seria, llavors, home, entenc que la gent és grandeta també s'ha de comprometre, no? Sí. Sí que és un tema que em preocupa, perquè si la gent comença a fallar, pues... Al final... Ja, però quan hi ha quartos i contractes de permís... Ja. Bueno, total, aquest és un tema. I l'altre tema, que això sí que implica al conjunt del poble, a qui vulgui participar també, és que el 28 de febrer, l'últim dissabte de febrer, se farà una jornada de neteja de la serra de la Llena, amb el seu pas per Juncosa. Juncosa ho organitza aquest any, l'any passat se va fer a la Pobla de Cérvoles, i aquest any som nosaltres els anfitrions i bueno, el que estem ara mateix fent són els grups de neteja, de voluntaris. Hi ha grups excursionistes que vindran de Garrigues Altes, de Reus, de Lleida, de Borges, estan ja ficats, però a banda, dintre de... Netejareu amb un matí, tanta gent. Netejareu amb un matí, tanta gent. És la idea. La idea és fer de 8 i mitja a 2 i a les 2 se fa un dinar pels socis, pels voluntaris, amb inscripcions, que ja ficarem també a l'Ajuntament, perquè ens hem d'inscriure a l'Ajuntament, els de Juncosa, i se farà un dinar que aportarà l'Ajuntament també a la sala del ball. El més probable, perquè l'any passat van ser a la Pobla de Cérvoles quasi 100 persones. Hòstia! Què? Déu-n'hi-do. Que Déu-n'hi-do. Sí. Clar, pensa que ve molta gent d'excursionistes i tal, i clar, la intenció és que els pagesos i ramaders d'aquí del poble que tinguin desbrossadora, que tinguin motosserra, que tinguin material, perquè al final, per molt que siguin 20 persones, si estem en un mateix tram del camí, no fem res. I els que tinguin material, també ara que s'està construint l'ADF de Juncosa, que també és per arreglar camins, pues la intenció és de que la gent s'animi, perquè després tindran, a part de que tindran el premi de fer un dinar de germano i tal, que se genera bastant bon ambient, perquè m'han dit, a part d'això, estem recuperant camins antics del poble, camins de dreceres, camins rals, camins de ferradura, que s'utilitzaven abans. Ara és inaccessible, no, aquests camins? Són inaccessibles perquè no estan cuidats. Clar, hi ha molt matollar, hi ha arbres caiguts. Pel mateix fet de no passar, se perd el camí. Llavors, clar, ara estem en tema d'estudi, de recuperar quins camins són, i la idea després és condicionar-los, senyalitzar-los i que formin part de rutes. Per això, que animem a tothom a participar també. Quin dia havies dit això? 28 de febrer. Ja no fa tan fred. Però... Està acabant l'hivern. El sol està bé, vull dir, i movent-te no hi ha problema. Si no plou o fa molt aire, no... L'any passat se va fer, que aquest any és al març, se va fer lo de Garrigues Altes de les Cassoles el 9 de febrer. Lo que van fer aquí? Sí, se va fer el dia 9 i hi havia solete i s'estava bé. Per això et dic que vull dir que el 28 de febrer, si ens pilla un bon dia, mos fa sol, i si no, fem el dinar a la sala de ball i ja està. Vull dir que no ens mullarem, en el cas que plogui o faci vent. Us anem tots al bar. I bueno, això és tot, no? Per ara? Fins aquí... Bueno, has de presentar la propera convidada? Potser? No ho diem, jo crec que millor que ho veguin. Vale, doncs ja està.
el pròxim dia intentarem, si ens va bé tots per horaris i per tot, pues, fer-ho amb un convidat ja, que ja ho vam fer. Sí, havia de ser avui. Sí, havia de ser avui, però bueno. Hem improvisat una mica. Sí, és més fàcil quedar amb el Cristian perquè som dos i és més que no que tres, però bueno, que va estar molt bé, la veritat. Llàstima de que... Va quedar molt bé, la veritat. Va fluir molt la conversa i tot, però bueno. Ens veiem el pròxim dia amb una convidada molt especial i fins aquí Realment Incorrecte. Ens veiem. Me penjar que em fue sobretat i tu Johnny rapeta el bruset i buscar la llum. Me penjar que em fue a cosas com un ruc i a quitarme de beber i buscar la llum. Me penjar que em fue sobretat i tu Johnny rapeta el bruset i buscar la llum. Me penjar que em fue a cosas com un ruc i a quitarme de beber i buscar la llum. MGT los socis. Vaya, primo. De mi pa' ti, pa' mi socio de...